Grans esforços i molta calor, però per a molts ha valgut la pena. Jo no cosia i empecé a coser i dejé i empecé a activar-me mucho. Y ahora cada día aparentemente estoy más joven. Donen bien a la ciutat i fa la ciutat gran i això és algo important. Prop de 14.000 persones han participat a la cursa de bombers d'enguany, una de les més emblemàtiques. Episodis com aquest es repeteixen sovint al llarg de l'any. Les curses populars de la ciutat han augmentat fins a un 50% en els últims anys. En aquest 2016 se'n faran un total de 90. Se'n fan massa? No, ni molt menys. O sigui, qualsevol activitat física no serà mai un estorb. Nosaltres ocupem un espai públic i hi haurà gent que està clar que, per exemple, els veïns d'aquí o la gent que s'ha trobat als carrers tallats, doncs li haurem molestat, no? I llavors hem de tenir un equilibri. Masses? No, n'hi hauríem de fer més. O sigui, jo crec que és una oportunitat per fer esport. Sí que hi ha moltes curses, també és veritat que ara està molt de moda això de córrer i que hi ha molta oferta, però també hi ha molta demanda. Des de l'Ajuntament, però, asseguren que Barcelona acull massa curses. Creuen que potser seria preferible fer-les fora de l'àmbit urbà i que en realitat no hi ha tanta demanda.